com esteu? Bueno, estic supercontenta d'estar així una altra vegada parlant amb tots vosaltres. Ja és fi de curs, ja queda poquet, ja ens anem de vacances. Com mola, tots estem cansats i ens mereixem unes bones vacances. Des de la banda jove de la Unió Musical Alqueriense havíem pensat que com aquest any tampoc havíem pogut anar a la vostra escola, hem pensat, per què no els enviem allò que millor sabem fer? Per què no els enviem la nostra música? I vos hem preparat 2 cançonetes. Vos vaig a presentar ara la primera de les cançons que vos hem preparat. La primera obra es diu Duendes i és d'un compositor valencià que es diu Juan Daniel Jover, i Juan Daniel va pensar en un conte que li contava als seus fills quan eren xicotets, un conte en el que eixien uns duendes, uns donyets, que al principi assustaven un poc, però després es feien amics. Imagineu-se que esteu en casa i que esteu entrant a la cuina i de sobte veieu que se meneja algo, comença a tirar plats, comença a tirar les olles, comença a tirar coses, i després de perseguir-lo, mig assustar-se, mig un poquet d'horror, resulta que veieu que és un ser xicotet, que és bonic, que és entranyable i que és possible que es convertisca en el vostre amic. Doncs tota aquesta història passa en Duendes. ¿Qué es eso? ¡A por él!
ja esteu així. Ja l'heu acabat de veure? Estic seguríssima que vos ha encantat Duendes. Veritat que és preciosa, m'encanta. I en este final tan bonic en el que el xiquet o la xiqueta protagonista se fa amic del doñet que té en casa. M'encanta. Duendes és preciosa. La següent peça que anem a escoltar, i ja serà l'última, és una banda sonora d'una pel·li, però vos vull explicar algo que és molt curiós, perquè normalment en el col·le els més majors vos expliquen en la classe de música que la música nosaltres l'escrivim en compassos, l'escrivim com en música, com en valencià o en castellà, les paraules, no? Separades. En música podem escriure compassos de moltes maneres, però en el col·le estudiem de 2, de 3, de 4... Doncs aquesta peça és en compàs de 5. I fixeu-se, la música fa pam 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 pam. Si vos fixeu, sempre fa 5. Pam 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 i torna a començar. Pam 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 pam. És supercuriosa perquè tota la cançó és en un compàs de 5. Ara ho podreu comprovar. La cançó, la banda sonora de la pel·lícula es diu Misión Impossible. Espero que vos agrade a muntó i que disfruteu i que gaudiu molt de la música i sobretot de la música que fem en la Unió Musical Alqueriense. Gràcies a tots, que tingueu un bon estiu. Mua!